cada segon de foto, està sent una experiència superxula i està sent una passada, els cotxes són brutals i espero que quedin fotos ben xules. Em feia molta il·lusió venir aquí perquè el meu tipus de foto preferida és la foto esportiva i bueno, ja havia fet abans fotos a cotxes però mai havia estat a un circuit com aquest fent fotos, per tant és el meu dia avui. La veritat és que aquesta sortida és la millor que he fet per ara, un somni fet realitat, la veritat estar aquí a peu de pista fent fotos, és una locura el que podem fer gràcies al Sifoc i és una experiència inolvidable, segurament millor que aquesta no crec que hi hagi.